La càmera es mou perquè està amb un braç d'aquests flexibles per aguantar-se, vale? Perquè hi ha un moble aquí darrere, no s'aguanta per si sol el mòbil, i per això tinc aquest braç que ho vaig comprar al Tiger. Em va valer, no sé quan valia, però la inversió va estar bé. La inversió va estar bé. No va ser molt alta, però m'ha servit per gravar moltes coses. O sigui que no em queixaré pas. O sigui, moltes gràcies, senyor Tiger, ara que estàs tancat. T'agraeixo la feina que has fet fins al moment. Moltes, moltes gràcies, senyor Tiger. I vosaltres, què tal? Com esteu? Aquí, confinats. Què tal, confinats? Què tal, confinades? Doncs sí, aquí tancats. Avui porto un empatx de mona bastant considerable. La meva germana va portar la mona, va ser ahir, sí. I ja quasi no em queda perquè hem menjat com putos golafres. I molt malament, perquè aquesta dieta estricta que estic seguint junt amb l'exercici físic de la bicicleta estàtica m'estava convertint en un cos escultural i no el vull tirar per la borda. No vull, no vull. Em mereixo alguna mereixo algo més. Aquest cos espectacular. I una cosa, he començat a llegir que comença a ser preocupant lo del tema que esteu fent pansa a casa. Jo entenc que us penseu que el món s'acabi, però això del pa, o sigui, de les poques coses que hi ha obertes pel carrer són les fleques, aneu a comprar pa a la fleca. No, no cal que el feu a casa tots, de cop. És que ho esteu gastant tot, la farina i, com es diu, el llevat, l'esteu gastant, però a marxa industrial. I al final, és que les fàbriques tindran que tancar perquè no tindran matèria prima. No sé si m'enteneu, us esteu passant. Avui ho he llegit, és que dintre de 2 dies començareu a muntar graners a casa, és que ho veig a venir, i construireu molins per picar i després fer la farina, és que us esteu flipant molt, o sigui, heu fet com jo i heu jugat a l'Age of Empires i esteu muntant una civilització dins de casa mateix. Al final us acabareu dividint les famílies amb tribus enfrontades i quedareu a les 11 del migdia, quedem al menjador per lluitar pare contra fill o mare contra fill, coses d'aquestes molt xungues, vale? Conteniu-vos, conteniu-vos. També us dic, aquests són els que ja té el poblat muntat, però després hi ha els recol·lectors. També hi ha casos, avui, Vilafant, al costat de Figueres, poble esplèndid, a mi m'encanta, jo hi faria mitja vida, tenen la ràdio, concursos, no paren de fer-hi coses, tot molt xulo, us ho recomano. Estic cobrant de l'Ajuntament? No, però us ho recomano. Per què? Perquè sóc així, perquè sóc bona persona i puc. I com que puc, ho faig. Doncs el que us deia, ja han detingut dues... Bueno, detingut. Han parat a dues persones perquè es dedicaven a recollir espàrvols. Han aprofitat que no hi ha competència per anar a buscar espàrvols. Molt lleig, també. Si esteu confinats, esteu confinats. No aneu a buscar espàrvols, que total, la truita espàrvols o espàrrecs no val una puta merda. No val una puta merda. Per molt bona que estigui, no val una puta merda. Ara que està tan de moda allò de 4 imatges, descarten una i les altres 3 no han existit mai, doncs espàrvols, descartats, perquè no, no. Els espàrvols són una cosa molt rara que fan molta angúnia, ja només la seva forma així... Semblen penis esquifits, verds, sortint de terra. Són lletjos, són lletjos. I a més estan d'usos. D'usos i tenen un gust raro. Sempre tenen un gust raro. Per molt que els facis bé, no acaben d'estar bé. Vale? Enteneu-me. I això per aquesta banda. Per una altra, aquí, a casa, tot molt tranquil. Però avui feia bon dia i tothom ha sortit al pàrquing a jugar, al pati a jugar... Tothom estava fora de casa. Tothom, no sé els carrers perquè no trepitjar carrer jo personalment estic evitant trepitjar carrer, però aquí al pati comunitari, cosa, un merder, nen. Bueno, també ho entenc, després d'uns dies de mal temps, fa bon temps, doncs vol sortir i les criatures és que han de gastar energia, i jo ho entenc i em sembla de puta mare, també us ho dic. El que passa és que tornem a tenir els veïns aquells que ja sabeu de sempre, que han començat a ficar la música primer a la tarda i encara a la nit estava sonant la música. I la selecció musical bastant patètica. Bastant patètica. Ho he de dir. Ho he de dir. Atrévete... No. Això està... No. O sigui, ja a la seva època ja no sonava bé com per ficar-ho ara. Igualment, han acabat tan mamats que...
entre tarda i vespre han decidit anar cap a dins les dues parelles, suposo que a practicar la còpula. No ho sé segur, però la veritat, ficaria la mà al foc a que han anat a fer la còpula, perquè he vist que estaven molt contents degut al seu estat d'embriaguesa i es fregaven molt els uns amb els altres, i els temps de coronavirus que corren ara fa molta angúnia veure la gent refregant-se i fent-se petons a la boca. Almenys a mi sempre m'ha fet d'angúnia, però ara em fa més, val? Doncs això, em sembla que ha acabat amb focs artificials, diguem-ho, i la música una mica per apaivagar els sons, els gemecs sexuals de fons, vale? Suposo. Jo li deia a la meva dona, dic, això dintre 9 mesos pot ser que tingui un giri inesperat tot plegat, eh? No ho sé, a mi és que fan, no sé, jo tinc la sensació que són... han acabat la joventut i han vist una oportunitat com de tenir una nova joventut aquests dies, no? Lo que jo també he pensat, això m'arriba a pillar amb 20 anys amb novieta, tancats en un pis, i vamos, jo seria el castell de la Cenicienta de Disney París, ¿vale? Disney World París, perquè seguir focs artificials cada dia, un espectacle pirotècnic impressionant. Però ara ja m'ha pillat una edat que prefereixo seure'm i llegir, que tampoc puc amb la criatura, però tinc més ganes de llegir que no de ballar horitzontalment, no sé si m'enteneu, doncs això, val? Prefereixo llegir o mirar una pel·lícula, sóc així, me'n faig tu raro, què voleu? I ara sí, diria que està tot. A qui dedico el vídeo d'avui? Pues a les dues parelles. Enhorabona, companys. No deixeu que la joventut se us escapi. Enganyeu la vostra pròpia edat. Enganyeu el vostre DNI. Feu-li creure que som més joves. Doneu-ho tot aquests dies. No sortiu a comprar condons. Que sigui el que Déu vulgui, vale? I si surt nen, virus. I si surt nena, corona. I ja està. I no passa res aquí, vale? Vale, doncs va dedicat a vosaltres. No sé si em coneixeu. Sóc el veí aquell del bigoti que surt al balcó a aplaudir cada dia a les 8. Doncs sóc aquest. I la cançó d'avui la tenia molt clar. No sé per què m'ha vingut al cap, Intergalàctic de Beastie Boys, que és un temasso que trobareu aquí a la caixa de descripció. Recordeu que podeu deixar comentaris, bla, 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 aquí, com en Marc Vázquez, que m'ha dit, què, camiseta oficial? Merchandising oficial de Gens Incredible? Pues no ho sé, puc estar molt loco i fer-ho, eh? Que jo ja em vaig fer de merchandising de samarretes d'una creació meva, i va funcionar molt bé, també t'ho dic. Vaig treure un còmic i després em vaig fer merchandising i em vaig fer unes samarretes, i la veritat, em vaig vendre no pas poques. O sigui que ja em va funcionar una vegada, que no repeteixi. Ara sí, porteu-vos molt bé i cuideu-vos. Salut!